Menys soroll, més convivència és el lema de la nova campanya ciutadana de l'Espluga de Francolí. La segona campanya de civisme, a més, arriba en un moment de polèmica amb alguns bars del municipi per l'obligació de tancar a la una de la matinada. L'Ajuntament recorda que només fa complir l'ordenança, però avui mateix s'asseu per parlar-ne amb els establiments a l'entorn de la plaça de l'Església. Sobre la nova campanya, precisament, busca reduir els sorolls a altes hores de la matinada i més enllà dels bars es vol centrar també en les trobades, per exemple, de joves a determinats punts del poble. La campanya inclou material informatiu com cartells, vinils a terra, senyals als fanals o cartells de no molestar els poms de les portes. Aviat també es publicarà un vídeo promocional. Ara, i aprofitant doncs, l'època de l'estiu, la campanya continua posant sobre la taula el fet de reduir els sorolls i sobretot en horari nocturn, i per això doncs, vam pensar que aquesta havia de ser la segona campanya coincidint doncs, amb l'època d'estiu. Com deia abans, doncs, sota el lema menys sorolls, més convivència, l'Ajuntament de l'Espluga de Francolí busca doncs, reduir els sorolls a l'espai públic en hores de descans i potenciar el silenci nocturn.